Hola, bon dia. Continuem amb els climes. L'últim vídeo vam veure que hi havia tres grans climes, els climes càlids, els climes temperats i els climes freds. Val? Avui, en aquest vídeo, parlarem una mica dels medis càlids. Aquí tenim un mapa dels climes càlids, la seva extensió i els tres grans tipus que n'hi ha. Encara que aquí només surten dos, a l'equatorial i el tropical, hem de tenir en compte que també hi és el desèrtic. Aquí podem veure les línies de separació d'aquesta zona climàtica. Una mica per sobre del tròpic de Càncer i una mica per sota del tròpic de Capricorni. Molt bé, quines característiques té el clima equatorial i el seu medi natural? Podem parlar que s'estén per les zones properes a l'equador, 5 graus de latitud nord i 5 graus de latitud sud. És el clima equatorial. Per tant, estaríem per aquí. Tota aquesta zona d'aquí seria el clima equatorial. Veieu tot el que és vermell? Clima equatorial, molt a prop de l'equador. El seu territori, podem parlar de conca de l'Amazones, una part de l'Amèrica Central, conca del Congo, tros de la Indoxina i algunes illes del sud-est asiàtic i del Pacífic. És a dir, conca del Congo, l'Amazones i les illes del sud-est asiàtic. Vale. Quines característiques té aquest clima? Els rajos solars incideixen de manera perpendicular, és a dir, cauen quasi vertical. Per tant, la insolació és alta durant tot l'any. I, per tant, com a conseqüència d'aquesta insolació, les temperatures també són elevades. Tenim una mitjana d'uns 25 graus centígrads. Tenim també una oscil·lació tèrmica molt reduïda. Què vol dir oscil·lació tèrmica? Això ho canviarem. Vol dir que, veieu aquí, la línia de la temperatura és més o menys constant. Una mitjana d'uns 25 graus durant tot l'any i no hi ha molta variació. Pràcticament és una recta. 2-3 graus centígrads com a màxim. Per aquest motiu no hi ha estacions. No hi ha estacions perquè sempre tenim una temperatura molt homogènia. La humitat també és molt elevada i constant. Per què? Perquè el que vaig comentar l'altre dia. Com que hi ha molta calor, fa molta calor, els rajos cauen perpendicular, hi ha molta evaporació. Si hi ha molta evaporació, vol dir que l'atmosfera té un percentatge molt elevat de vapor d'aigua. I aquest vapor d'aigua, quan es condensa, precipita. Per tant, les precipitacions també són abundants i molt regulars. Aquí tenim un climograma d'un clima equatorial de Kribi a Camerun. En aquest climograma no es veuen unes pluges regulars, hi ha alguns mesos que plou molt més que d'altres, però en general aquest climograma hauria d'estar més o menys constant. No és constant, però podeu veure que les precipitacions anuals són molt elevades, més de 3.000, i que la temperatura mitjana anual també és elevada, una mitjana de 25,2 graus centígrads. La vegetació típica és la selva. Heu vist molts documentals on es veuen les selves equatorials amb molts arbres molt alts i moltes espècies diferents. A causa de la gran pluviositat, els rius són molt cabalosos, com l'Amazones i el Congo. Aquests dos rius tenen un cabal molt elevat. Per què? Perquè plou molt. I, a més, aquesta pluja és constant durant tot l'any. Encara que aquí poso que hi ha inundacions estacionals. Hi ha mesos o estacions on hi ha més inundacions que d'altres. Per què? Veieu aquí? Perquè hi ha alguns mesos que plou més que d'altres. Aquí seria més constant i aquí hi hauria els períodes d'inundacions amb més pluges. Tot està relacionat. Això ho posarem aquí un altre cop i veiem aquí la selva, que és el bosc típic. Bosc equatorial és extremadament dens i té gran varietat d'espècies distribuïdes segons una estratificació vertical. Què vol dir això?
que totes els arbres busquen la llum solar. A la selva amazònica, per exemple, hi ha catalogats més de 4.000 espècies diferents d'arbres i alguns dels quals assoleixen 30 i fins i tot 50 metres d'alçària. Per què? Perquè van lluitant buscant la llum i si hi ha molta competència intentaran anar més a dalt per agafar la poca llum que quedi. Si anem al sotabosc veurem que no arriba quasi la llum. Doncs, si pregunto quin és el bosc típic equatorial, vosaltres heu de contestar la selva. Molt bé. Passem del clima equatorial a un clima tropical. El clima tropical s'estén al nord i al sud de la zona equatorial fins una mica més enllà dels tròpics de Càncer i de Capricorn. La insolació anual és elevada i les temperatures són molt altes durant tot l'any. Aquí ja tenim unes variacions entre un estiu molt càlid, temperatures de 25 a 30 graus, i un hivern càlid, de 20 a 25 graus. Ja tenim una oscil·lació tèrmica anual que pot arribar fins als 10 graus. Per què? Perquè els rajos solars ja comencen a estar més inclinats. Ja no són verticals, sinó una mica inclinats. I, per tant, ja tenim una certa variació. Les precipitacions, per tant, seran copioses superiors als 1.000 mil·límetres. Per què? Perquè com que encara fa molta calor, hi ha molta insolació, també hi ha molta evaporació. Ara això ho poso aquí i podem veure clarament un clima tropical de Calcuta, a la Índia. Es distingeixen dues estacions, una estació plujosa a l'estiu i una estació seca a l'hivern. Com veieu, no plou ni aquí ni aquí. A l'hivern no plou. Les precipitacions es concentren a l'estiu. Juny, juliol, agost, setembre, tot això és una concentració de les pluges. Tenim una precipitació anual elevada, més de 1.500, i una temperatura mitjana anual també molt elevada. Però com podeu distingir aquest clima tropical d'un clima equatorial? Amb això, veieu? La temperatura ja hi ha més oscil·lació tèrmica. No és una línia recta, com el clima equatorial, sinó que aquí tenim ja una variació. A l'hivern, 20 graus, arribem a l'estiu fins a uns 25-30 graus aquí i torna a baixar fins a uns 19 graus. I, important, les dues estacions, la plujosa a l'estiu i la seca a l'hivern. Evidentment, això és una reducció, perquè ja veieu que també tenim la tardor aquí i la primavera aquí, que també plou una mica. Aquí podem distingir dos subclimes, un clima tropical humit i un clima tropical més sec. El clima tropical humit seria bosc tropical amb vegetació de fulla caduca, que seria un exemple típic d'aquí, de Calcuta, per exemple. I un clima tropical sec tindríem ja la sabana com a vegetació típica. Comencem a veure cada vegada més mesos amb poca pluja i, per tant, ja no hi ha aquest bosc amb tants arbres. Com ho podem explicar, això? En augmentar la distància respecte a l'equador, la sabana és substituïda per les praderies i en les àrees de transició al clima desèrtic per les estepes. Cada vegada hi ha menys arbres molt grans a l'equador, i quan anem pujant de latitud nord a latitud sud, baixant de latitud, cada vegada, com que dona menys insolació, tenim menys evaporació, menys pluges i, per tant, cada vegada els arbres són més petits, fins a arribar a una zona de transició, la sabana i després les estepes, on només hi ha arbustos i arriba un moment que arribaríem al desert. Els cabals dels rius, en aquest cas, varien notablement a causa de les diferències importants de les precipitacions. És a dir, aquí els rius no portarien aigua, perquè plou molt poc, i a l'estiu serien molt cabalosos, hi hauria molta aigua, un cabal molt alt, perquè aquí és quan plou. Tenim molta diferència. Diferències entre estepa i sabana.
l'estepa és una formació herbàcia més baixa i menys densa que la sabana, és a dir, cap arbre i tot herbes, i molt baix. I la sabana, formació amb herbes, de vegades molt altes, alguns arbustos i arbres dispersos, adaptats a la sequera. És a dir, que la sabana, on estan els lleons, heu vist típiques sabanes en els documentals, són arbres que estan molt dispersos i tenim herbes i arbustos. La transició de sabana, després anem a l'estepa ja no hi ha arbres. I has d'indicar que hi ha un clima tropical singular que és el clima monsònic. El clima monsònic es dona a l'Àsia tropical i subtropical, és a dir, al sud i al sud-est de l'Àsia. Aquests vents de monsó són estacionals, és a dir, canvien de direcció segons l'època de l'any. A l'estiu bufen de sud-oest i del nord-est a l'hivern. És a dir, a l'estiu bufen del sud-oest, aquesta zona, cap així, i a l'hivern del nord-est. Per tant, com que hi ha un canvi de direcció, també hi haurà un canvi amb la pluviositat. A l'estiu són càlids i carregats d'humitat. Per què? Perquè venen de l'evaporació de l'oceà Índic i provoquen moltes pluges i grans inundacions. I a l'hivern són secs. Per què? Perquè no venen de l'oceà. És un aire sec, sense vapor d'aigua. També hi ha poca oscil·lació tèrmica en aquest clima. I per, ara això ho posarem aquí, l'últim clima dels climes càlids és el desèrtic. Per lògica, característiques, forta calor, extrema evaporació i escassetat de precipitacions. Veieu el Caire, a Egipte? Molta calor, sobretot a l'estiu, temperatures molt elevades i molt poca pluviositat. Precipitació anual només de 32 mil·límetres, molt poc, molt poc. Per què? Perquè és una zona desèrtica. I hi ha una forta oscil·lació tèrmica entre el dia i la nit. És a dir, en el desert per la nit fa fred, encara que no ho sembli. Al dia fa molta calor, però a la nit fa fred. Comento també que hi ha deserts freds on les temperatures mitjanes són inferiors a 10 graus i les precipitacions en general en els deserts són inferiors a 250 mil·límetres anuals. I els deserts més àrids no arriben ni a 100 mil·límetres anuals. O, per exemple, al desert d'Atacama no plou res. No plou res. Evidentment, la vegetació és molt escassa i discontínua, perquè com que no hi ha aigua no pot haver vida, i en alguns punts l'aflorament de corrents subterranis a través de fonts o de pous ha donat lloc a oasis. Hi ha deserts que tenen oasis. Per què? Perquè hi ha aigua subterrània. Podem veure aquí el clima desèrtic, els deserts més importants. El desert de Gobi per aquí el d'Aràbia, el desert de Sàhara, el desert de Kalahari, el desert d'Australià. Aquí, per exemple, el d'Atacama. Al desert d'Atacama, ja us vaig penjar un vídeo, un documental. A Xile té una mitjana de precipitacions de 0,51 mil·límetres, o sigui, res. El desert més calorós és a Etiòpia, a una temperatura mitjana anual de 34 graus. I el lloc més fred ho tenim a l'Antàrtida. Aquí tenim els deserts més grans, Sàhara, Aràbia, Gobi, Patagònia. Són deserts molt extens. I aquí teniu els tres tipus de deserts segons com estigui configurat. Si un desert de sorra, desert rocós o de còdols. Aquí tenim els diferents tipus de desert. I bé, amb això ja hem acabat aquest punt.
us heu de recordar que hi ha 3 tipus de clima. Hi ha 3 tipus de clima dels medis càlids. És el clima equatorial, el clima tropical i el clima desèrtic. Cadascú d'aquests té les seves característiques i amb un climograma es podia deduir quin tipus de clima estem parlant. Clima equatorial, temperatures elevades i constants, amb molta precipitació. La selva és el seu bosc típic. Després tindríem un clima tropical, amb hi ha una oscil·lació tèrmica important, però una mitjana de temperatura anual també elevada, i hi ha 2 estacions. Una estació seca, aquí, a l'hivern, i una estació humida, a l'estiu, o sigui, estació plujosa. Tenim 2 tipus de clima, en aquest sentit, el tropical humit i el tropical sec, perquè hi ha una transició. Això cada vegada baixa més, hi ha menys precipitacions a mesura que anem pujant de latitud. I per últim, tenim el clima desèrtic. També temperatures elevades amb oscil·lació tèrmica important, sobretot entre el dia i la nit, i pluges quasi inexistents. Molt poca pluja. Una precipitació anual, per exemple, en aquest cas a Egipte, de 32 mil·límetres. Molt bé, doncs amb això acabem aquest punt. Ens veiem properament. Adéu.